Entrevistes 66. Tornem al plató de pàgina 66 per a continuar amb aquesta ronda d'entrevistes que estem fent a tots els portaveus del plenari d'Alcoi, dels partits polítics que tenen representació en aquest plenari. I avui tenim amb nosaltres a la portaveu de Guanyar, Sandra Obiol. Gràcies per estar-se amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Tenim aquesta legislatura encara en marxa, portem ja 3 anys, queda un any per a les properes eleccions. Com valoreu en guanyar aquesta legislatura globalment? Bueno, jo crec que és important que no ens centrem en legislatures, no? Perquè crec que no sols perquè és un govern que ja du 12 anys i que hauríem de mirar què ha estat fent fins ara, no? Perquè si no sempre estem parlant de legislatures i sembla que fas tabula rasa, no? Poses el reset i comença altra volta i no, perquè és alcoians i les alcoianes vivim així des del moment que vam néixer o que ens vam mudar així, no? I per tant això ho hauríem de tindre en compte. I per tant no és aquesta legislatura, sinó són els 12 anys últims, més encara són les últimes 2 dècades, no? Que és que què està passant en Alcoi i com Alcoi està oferint una vida millor o pitjor als seus ciutadans, i crec que això és el que nosaltres sempre posem en valor. Estem valorant no el govern en si mateixa, que també, i que creiem que no estan fent les polítiques transformadores que havien promès que farien enfront del PP, sinó que estan fent les mateixes mesures que el Partit Popular, mesures molt, molt conservadores, en vistes més a guanyar eleccions que no a guanyar vida per als alcoians i les alcoianes, i per tant hem de mirar-ho així. Alcoi està... podríem dir, està oferint una vida millor, no? Més amable, amb millor qualitat de vida, que faci la vida més fàcil als seus alcoians i alcoianes. Nosaltres pensem que no, que el Partit Socialista i el govern de Toni Francesc no està fent això, i és una pèrdua irreparable, no sols per els anys que passen, que els alcoians i les alcoianes no vivim tot el bé que podríem viure, sinó perquè al final t'adones que dona igual que siga el Partit Socialista o el Partit Popular qui ens governa, que són els que tenen, no? Sembla, més opcions, malauradament, perquè crec que no són les millors opcions, però tenen més opcions a governar, perquè els discursos canvien, però les polítiques són idèntiques. Dins d'aquesta valoració, durant aquests anys, heu, diguem, que incidit en alguns aspectes que hem volgut almenys recollir els més importants o els que més heu parlat d'ells. Jo tinc així primer que tot la remunicipalització dels serveis. Estem parlant de l'aigua, estem parlant del transport. Des de Guanyar heu incidit molt en aquest aspecte. Com tracteu això i com veieu que està fent-se? Però no és que ho tractem nosaltres, és que a mi sí que m'agradaria, perquè a vegades sembla que som Guanyar o altres, no? O Esquerra Unida en el seu moment, que diem algo i ho hem de fer, sinó que nosaltres es basem en moltíssima gent que està estudiant aquests temes. En aquest cas, uns serveis públics de qualitat, públics i gestionats per organismes públics. I que, a més, en pandèmia, no, hem vist que allò que és públic funciona millor que allò que és privat. I no només hem de recordar Domus Vi, per exemple, sinó també la sanitat. La sanitat ha funcionat molt bé, l'educació ha funcionat molt bé en el cas que està gestionat per allò públic. I, per tant, això ho hauríem de tindre en compte. No és que guanyar s'inventen les coses, sinó que sí que és cert que el sentit comú, no? Que les èlits, els que tenen el poder econòmic i social en aquesta ciutat i en l'estat espanyol i en el País Valencià, ens diuen que ha de ser d'una manera, no? Pues que la gestió privada és millor, i després la nostra realitat quotidiana veiem que no és així, que sí, els serveis, l'aigua, el bus, no? La neteja, l'educació, la sanitat, l'assistència a la gent gran, no? Els nostres xiquets i xiquetes en les escoletes infantils, si això ho gestiona de manera democràtica i transparent una administració pública, funciona millor, i que la gestió privada no funciona millor gestionant el bé col·lectiu. Per tant, òbviament, nosaltres apostem per serveis públics de qualitat que donen qualitat de vida als alcoians i les alcoianes, i als valencians i valencianes. I això es fa, només es fa, amb una administració pública forta que ho gestiona de manera democràtica. I l'aigua l'hauria de gestionar de manera democràtica, que això significa gestionada per la ciutadania, que ens oblidem d'això, l'Ajuntament d'Alcoi, i no sé dir-ho a una gran multinacional que ni viu així, no? Ni, perquè si parlàrem d'una cooperativa, doncs estaríem parlant d'una altra cosa, que parlàrem d'una
d'una empresa amb una, no? amb una empresa social. Si estiguem parlant d'economia social, doncs estaríem parlant d'una altra cosa, però no. Estem parlant d'una multinacional que, per ella mateixa, el que vol és guanyar el màxim diners possible. I això com es fa? Reduint el servei, reduint les condicions de treball dels seus treballadors. És que no es pot fer d'una altra cosa, i pujant els preus. És que quins factors, no? I conforme tenen aquests factors van jugant. Clar, l'administració pública té altres objectius i té altres maneres de funcionar. I per què creieu que no es fa així? Per què no es fan municipals tots aquests serveis o es posen traves per a que torni aquest servei a ser municipal? Perquè no volen, perquè els que ens governen i prenen les decisions que dia a dia conformen la nostra vida quotidiana no volen que siga públic. No volen. Ja està, ens poden dir el que vulguin, és que és molt complex, és que és molt gran, doncs mira, busqueu a gent més capaç. No? Busquem a gent capaç de veritat que ens governe buscant el bé comú i el bé col·lectiu i que tots estiguem millor. És una qüestió de voluntat política. En altres ciutats s'ha remunicipalitzat i ha funcionat i ha tingut beneficis que s'han reinvertit en la millora del servei, no? Beneficis que es podrien reinvertir, per exemple, arreglant o llevant l'amiant que tenim moltíssim i que és un risc per a la nostra salut i la dels nostres fills en la canalització de l'aigua potable al coll. Per què no fem això? Per què no ho fem? Pues perquè s'ha decidit que ho gestione una empresa privada. I ahir, veus, dona igual que ho diga Vox, que ho diga el PP i que ho diga el PSOE. Perquè fan les mateixes polítiques. Has comentat el nom de Domus Vi, sí. Val? Parlant de remunicipalitzar. Arrel d'això, vosaltres també heu sigut molt crítics en la gestió que s'ha fet durant el temps així més fort de la pandèmia de la Covid. Com creieu que ha sigut aquesta gestió durant aquests mesos tan difícils? Pues nosaltres creiem que molt dolenta. Clar, a veure, també, i sempre ho hem dit, encara que hem sigut crítics, sabem que va ser una cosa que ningú s'esperava, no? I que ha sigut una cosa que costava molt de fer-se l'ànim o que estava passant això i que estaven confinats i que la gent s'estava posant malalta i alguns malauradament morint per una qüestió que encara ni enteníem bé, no? I això pensem que no és fàcil per a cap govern i vam estar al seu costat en el que ens necessitava. Per tant, això també ho hem de posar en valor, no per nosaltres, sinó també per part del govern municipal, que es va enfrontar a una cosa que desconeixia i que no tenia prevista. Tot i que ens avisaven en mesos, però bueno, això ha passat en tots els governs, no és una qüestió únicament del govern municipal. Però a part d'això, pensem que es podien fer les coses millor, no? Que és algo que nosaltres sempre... Però és que no és que nosaltres com a guanyar critiquem, perquè també això és el discurs, no?, del govern municipal. És que mira, que era el mateix que Sedano feien ells. Mira, és que esto sempre diuen que no. No és que diguem que no, és que intentem que des del sentit comú d'una ciutadana normal mirem les coses, no? Perquè l'Ajuntament té unes dinàmiques pròpies que te fan pensar que la vida és com passa en aquestes quatre parets, i no. Està molt lluny la vida dels alcoians i les alcoianes del que passa en aquestes quatre parets de l'Ajuntament. Molt lluny. I per tant, hem de pensar des del sentit comú i des d'intentar fer les coses bé, com gestionem moments de quotidianitat per a fer la vida més fàcil i moments també molt complicats com va ser la Covid. I nosaltres, en el cas de Domus Vi, pensem que el govern de Toni Francesc no ha apostat realment per a traure a la llum tot el que va passar, perquè això és el que faria una societat democràtica en el segle XXI, és què ha passat, qui són els responsables i com anem a lluitar perquè mai més passi. Una cosa són els seus discursos i una altra cosa és el que estan fent, i el que estan fent és que està totalment parat. I no som nosaltres els que ho hem criticat, han sigut els mateixos familiars que s'han organitzat, i ahir es demostra que quan la societat civil s'organitza, no?, i la ciutadania s'organitza, defensen millor els seus drets, que s'han organitzat i que han dit que han estat desemparats, totalment desemparats per part del govern municipal. Però això és una vergonya, això és una vergonya. Que tu no estigues com a responsable d'esta ciutat, responsable polític d'esta ciutat, al costat dels que més pateixen, doncs és una vergonya. És
què vas a fer si no com a alcalde? Què s'espera de tu si no estàs al costat dels alcoians i les alcoianes quan et necessiten? I això és el que nosaltres hem criticat, tot i entenent que et dia que era complicat, eh? Aquest tema de Domus Vi, creieu que si haguera sigut municipal s'haguera gestionat d'alguna altra manera, no haguera passat el que va passar? Clar, això ja és, diguem, parlar una volta ha passat una cosa, però no sé com veieu, si haguera sigut diferent. Clar, nosaltres de fet vam fer una trobada, no? Que van vindre, per cert, van vindre tots els grups polítics perquè es vam convidar a tots, excepte el Partit Socialista, en el que Manuel Rico, que era un periodista que va estudiar, no? I va fer un llibre sobre les residències i la Covid, com havia funcionat, i també va vindre el responsable de la unitat, no? Hospitalària de l'UME en el COI i Comissions Obreres, no? Vam intentar posar llum en les qüestions que havien passat ahir en Domus Vi, no? I que, per cert, els familiars es van enterar de moltes coses gràcies a aquesta trobada, no? I com és possible que, a més, qui parlava, el metge, ens deia, bueno, jo he estat comunicant, no? Total, no? Absolutament sempre al govern local, i com és possible que el govern no informi als familiars, no? Quan te dic que hem d'acompanyar a la ciutadania, és hem d'acompanyar així, com a responsables polítics. I per tant, clar, en aquest estudi que te deia de les residències, sí que és cert que canvia molt. Per això, quan parlàvem antes de l'aigua, no? Era, bueno, hi ha cooperatives, no? On hi ha empreses de caràcter més social, on hi ha empreses més menudetes, molt radicades en la població en si, que funcionen d'una altra manera, que funcionen pues, amb un component econòmic clar, no? De benefici econòmic, però aquest benefici econòmic no és especulatiu, no és traure el màxim rèdit econòmic, no? dels usuaris o dels familiars, sinó el seu benestar. I això s'ha de posar en valor també. Vull dir, no és negar la possibilitat que la gestió privada puga gestionar alguns serveis públics, no? I per tant, ell ens va dir, n'hi ha algunes empreses que sempre tenen aquestes característiques que han gestionat bé aquesta situació complicadíssima, complicadíssima, i altres que sempre coincidís que són grans multinacionals que tenen residències però tenen altres moltes coses, no? Que no han funcionat. I en el cas del COI era un cas molt paradigmàtic, no? Era un cas molt simptomàtic d'aquesta mala gestió d'una situació molt complicada que no es va fer bé. I que nosaltres el que reclamem és que es diga per què, no? Perquè que s'investigue i que isca la llum qui són els responsables. Són responsables de la multinacional que la gestiona, de Domus Vi, són responsables la gent que estava treballant allí i que prenia les decisions. Ha sigut una qüestió occidental, que sembla que no, però bueno, no? És a dir, que es posa sobre la taula, no sé, jo crec que tenim dret a saber com està gestionant-se la nostra salut i la salut dels nostres veïns i veïnes. I crec que això es fa només amb transparència i amb ganes de posar-ho a la llum, clar. Un altre tema dels que també tenim així com a que heu sigut més crítics, crec jo, ha sigut el tema de la Smart City. La Smart City que moltes vegades vosaltres, jo crec que dieu, val, la tenim ahí, funciona per a algunes coses, però per què no la fem funcionar per a altres? No funciona per a res. Com veieu el tema de la Smart City? No funciona per a res. És que és com... Clar, a mi, quan pensava en presentar-me, no? Després he trobat una cosa més lletja de la que jo pensava que seria, potser perquè era molt ingènua, però sempre tens la idea de que, i a més el coneixement i la tecnologia crec que és fonamental per a saber aplicar-la, per a poder aplicar-la, per a canviar les coses o per a millorar algunes qüestions. Però en aquest cas sembla que és com un aparador més, no? Sembla no, i és, perquè quin resultat tenim de la Smart City? Jo no he conegut cap resultat encara, no? Només que tenim més càmeres que han pagat algú, i que no sabem ben bé per a què serveixen, però ens estan vigilant més, que això també en algun moment hauríem d'encetar, ja arribem tard, hauríem d'encetar realment un debat sobre per què necessitem tantes càmeres vigilant als alcoians i a les alcoianes, em sap mal, però això ho hauríem de saber. Clar, l'Smart City per a què serveix? Per a què serveixen
les pantalles que tenim en Entensa. Hem preguntat el seu ús, encara no ens ho han sabut dir. Quin ús tenen i per a què? Qui les gasta? Per a què servissin ara aquestes pantallotes que han posat a les entrades d'Alcoi? Que et deslumbre, no? Jo que arribo molt tard de València de treballar, a les 11 de la nit, vaig dir, ja estarà soci, no? Per a què servissin? Per a què? Quina informació donen? Per a què? A qui li servís això? Ens parlen de Smart City, és que jo encara no sé, ens parlen de Smart Social, però on està aquest Smart Social? On està? No, és que encara no ho hem fet. Però si duem anys i anys que parlen de Smart City, no sé, jo encara no he sabut de veritat, i m'esforce, i no crec que sigui, vull dir que tinc les meves limitacions, però bueno, algú puc entendre, i crec que no, que la Smart City no està servint de res més que per a dir que tenim una Smart City que lluís molt, no?, però que no serveix per a res, perquè no es poden gastar aquests diners en assistència domiciliària, no? O l'altre dia fa, que jo em vaig quedar paradíssima també, fa dos mesos es va demanar, i no ho vam demanar nosaltres, ho va demanar un altre grup polític, va demanar que el menjar que donen en l'economato de Càritas, no?, és menjar envasat, clar, i que això l'Ajuntament podria completar-ho en menjar en aliments frescos. Home, òbviament, van dir que no. Van dir que no. El govern de Toni Francesc va dir que no. Com és possible que diguin que no a això i que es gasten milers i milers d'euros en pantalles en Entensa que no servissin de res? Que diguin que n'hi ha un carrer intel·ligent i l'altre dia quasi em dissegui el turmell en un forat que tenia el creuar Entensa, no? Com és possible? Clar, és que no és... És que no fa falta que digues que guanyar critica molt, que sempre està en contra. És simplement sentit comú. Per a què servís? A on vols arribar, no? Tu una feina et diuen, a l'any, així, en pàgina 66, direu, doncs necessitem tants diners per passar l'any, no? I per tant, per necessitar tants diners per pagar tots els sous, necessitem fer tants anuncis, tantes entrevistes, tants públics reportatges, no? No? Doncs la meva feina igual, doncs necessitem fer aquest projecte d'investigació, hem d'arribar allí. I després, quan acaba l'any, diem, doncs mira, ens ha anat bé, hem arribat al 40%, o hem arribat al 50%, o hem arribat al 20%, i per tant ens ha anat fatal, no? On volen arribar en l'Smart City? Algú ens ho ha dit? Què volen fer? A qui beneficia això? Algú ens ho ha dit? Jo no sé qui ens ho ha dit. Per tant, no és una crítica per criticar. Jo estaria millor en ma casa fent les meves coses. Sinó que és pensar des del sentit comú on va tot això, on va la nostra ciutat. Si dic que he començat tota aquesta entrevista dient que fa dues dècades que la cosa no va. I que no necessitem grans estudis per veure que quotidianament el COI no funciona, perquè els nostres joves no volen viure així, perquè la gent que està formada no pot viure així, no? I això és un problemón. És un problemón que hauríem d'estar fa anys abordant i deixar-se de Smart City, a no ser, no? Que ens demostren que això realment està funcionant per a algo. Últim dels aspectes concrets, que és el comú que hem fet per a tots els partits polítics que esteu venint, indústria. Com veieu el panorama industrial en guanyar? A veure, perquè a més es parla molt, però es parla molt així, no? És a dir, indústria, hem de ser més, hem de reindustrialitzar. Home, clar que heu de reindustrialitzar, no? Fa 20 anys vaig fer jo la meva tesi doctoral en què els treballadors del tèxtil en dia, bueno, és que jo ara, que va ser quan va canviar, no?, en el 2005, ara jo em dedico a posar la etiqueta a les balletes que venen de la Xina o del Pakistan, i posa la etiqueta quan antes les fèiem nosaltres en la fàbrica. Per tant, allí ja teníem un problema, un problema que quan veies les dades, veies que la gent en Alcoi no es dedicava a la indústria, es dedicava sobretot a serveis. Per tant, ahí és on teníem el problema. Però què és el més fàcil? Dir que necessitem sòl industrial. Doncs, bueno, fa ja 20 anys que GEA 21 ens va fer un estudi per a saber quines possibilitats, 20 anys, quines possibilitats, o més, quines possibilitats teníem per a desenvolupar sòl industrial en Alcoi. Doncs ja ho tenim. I què heu fet?
ja ho tenim i què heu fet fins ara? Anem arreglant-ho dient ara que anem a crear més sòl industrial? A on? A on? Per què estem competint en ciutats que tenen més sòl industrial que nosaltres? Per què no estem buscant altres vies de tindre veu pròpia i de ser al coll una qüestió diferent, no? Una ciutat diferent, que oferim algo diferent, que oferim el millor lloc per a viure, els millors serveis, les millors escoles, que oferim feina tecnològica. Parlem de Smart City. Pues on està la feina tecnològica? Quants llocs de treball tecnològics estem creant en la Smart City? Que m'ho diga Toni Francesc, no? Perquè això sí que estaria bé. Si anem a crear sòl industrial i ara el petroli està al doble i no baixarà, perquè no és una qüestió de la guerra, si és que fa anys que s'està acabant, i no tenim tren, com anem a moure les mercaderies? Per què no hem solucionat això? Perquè és més fàcil dir, estem per el tren, però no fem res. Estem per la indústria, però no fem res. Estem per la Smart City, però tampoc fem res. No? Però la culpa és dels que es queixen. Claro, la culpa és dels que es queixen. Perquè ells ens critiquen a nosaltres perquè nosaltres es queixem, però és que també critiquen a ciutadans que es queixen. La culpa és dels que es queixen, perquè és que no sabeu tot el que nosaltres ens estem esforçant per aquesta ciutat. Bueno, doncs potser no ho esteu fent bé. Perquè si s'esforceu tant i tenim aquests resultats, no? Doncs potser no ho esteu fent bé, que fa 20 anys que esteu demanant no? que es reindustrialitzi el coll i continuem amb una taxa d'ocupació de serveis que és molt més precari que és de la indústria, molt més alta que les que tenim en la indústria. I ojo també, no? Ara que estava parlant de precarietat, hem de parlar també de les condicions de treball, no? Si és indústria, quin tipus d'indústria i en quines condicions de treball dels seus treballadors. Perquè si és indústria per a pagar poquíssims els seus treballadors, que això així en el tèxtil i la confecció ho hem vist durant anys, no? Sobretot en les dones, doncs no ho sé, vull dir, ha d'anar tot, no? Ha d'anar tot a la part, o és per a indústria, per a fer, que no sé, no ho podríem fer, no? Però per a fer inversió forània, que vingui inversió forània i ens salve el coll de la nostra situació, doncs bé, potser tampoc és la millor solució. El que hauria de fer un ajuntament en sentit comú i que mire per el benestar dels seus ciutadans i ciutadanes és acompanyar i promoure i ajudar a remoure, a llevar els obstacles que la iniciativa empresarial i econòmica d'aquesta ciutat té. Això és el que jo crec que hauria de fer. És sòl industrial? D'acord, però mirem-lo i què necessiten? No creem grans bolses de sòl industrial perquè vinguin de fora gent que no sabem si vindran. Què necessiten els nostres comerciants? Què necessiten els nostres empresaris? Què necessiten? Però tots, no és que més poder tenen, tots, els menudets també, els autònoms també, que són un i que poden donar llocs de treball de qualitat i sempre amb unes condicions, que és que i si acompanyament que fem des de l'administració pública o que podem fer des de l'administració pública a l'empresariat ha d'anar acompanyat en millores de les condicions de treball dels seus treballadors i treballadores. Perquè si no, a què estem jugant? Si no és per a millorar la vida del màxim nombre possible de persones d'aquesta ciutat. I això és el que nosaltres diem. Jo no crec que sigui cap radicalitat ni cap... Clar, si tu vens de classe treballadora, com és el meu cas, i veus el que ens ha costat sobreviure i el que li ha costat a ma mare pagar més estudis, i el que li ha costat a les meves veïnes traure endavant els seus fills i filles, doncs crec que tenim dret a demanar que aquest ajuntament posi el màxim esforç, però també la màxima capacitat possible per a millorar el futur i el present, sobretot el present, perquè si no sempre estem parlant de futur i els que vivim ara sí volem viure també de manera el més confortable possible. Com podem millorar la vida dels alcoians i alcoianes? Però ja... Ja, perquè duem 20 anys de polítiques que no ens estan duent enlloc. Parlem d'aspectes més generals durant aquests 3 anys, o bé, si vols, tot el temps que vulguis. Quines coses ha fet bé guanyar durant aquests 3 anys que portem de legislatura?
Bueno, nosaltres no estem en una posició fàcil, no? El que t'ho puc dir, no el que nosaltres fem bé, això ja ho sap, ja ho valoren en altres, però sí el que nosaltres hem intentat fer, no? Pensant que nosaltres veníem d'una legislatura on érem 5 i on va ser molt complicat, i no per part nostra, tornar a repetir, no?, aquesta coalició, aquesta plataforma municipalista on estàvem partits i on estàvem membres independents. Per exemple, Pablo i jo som independents, no som militants. I en aquest cas estem independents i Esquerra Unida del País Valencià. I vam tindre, bueno, clar, com nosaltres no tenim diners per a fer enquestes, no sabíem què ens esperava, no?, quants regidors ens esperàvem, però bueno, doncs ens hauria agradat tindre més regidors, òbviament, no? Bueno, ens hauria agradat governar, si no, no s'haguerem presentat. Però ja hem vist com s'havia situat la situació en el consistori i també quines són les xarxes de relacions que té el govern, tant en uns com en altres, perquè ells, segons la mesura, el caràcter més conservador o més progressista, ja tenen els seus aliats, no?, que també és molt simptomàtic de quin és este govern, que no té clarament una línia cap a on anar. El que nosaltres vam decidir, i és deixar la feina que crec que estem fent bé, i, bueno, bé, jo què sé, crec que estem fent amb moltes ganes, esperem que el millor possible, és posar l'accent sempre que allò important, que el que passa en el consistori és molt simptomàtic del sentit comú que se'ns va creant, no? I que, a veure com explica això, i que hem de pensar que el COI podria ser d'una altra manera, que el COI podria ser almenys tan bo com ens mereixem els alcoians i l'alcoianes, i que això es pot fer d'altres maneres, no? I el que nosaltres volem és que podem imaginar conjuntament els alcoians i les alcoianes un altre horitzó per al COI, una altra manera de viure, més confortable per a tots i per a totes en esta ciutat. I és això el nostre objectiu fonamental, que n'hi ha coses, decisions supermenudetes que podríem estar prenent, que estaríem millorant les nostres institucions democràtiques per a protegir-nos millor, que podria estar millorant la nostra vida quotidiana, no? I que n'hi ha altres més grans, com la remunicipalització de serveis, que també milloraria la nostra vida, i que no ens hem de creure que les coses són així perquè sí, sinó que n'hi ha una altra manera de viure, n'hi ha un altre alcoi possible que ens ajuda a guanyar una vida millor als alcoians i les alcoianes. I és això el nostre objectiu, no? No tenim un objectiu que nosaltres critiquem molt electoralista, no? Sinó que tenim potser perquè no som militants d'un partit, no? Tenim un objectiu a llarg termini que Esquerra Unida també ha fet anteriorment i que nosaltres també en certa mesura som hereus d'això, d'ampliar els marges de l'esperança dels alcoians i les alcoianes que el COI pot ser el millor puesto per a poder desenvolupar una vida per a nosaltres, per als nostres fills i per a també la gent major que ens acompanya. I crec que això estem fent o no, però des de coses molt menudes, en el plenari vam demanar des de que els contenidors de la brossa siguin accessibles per a la gent invident, que és una cosa que, bueno, que és de caixó, que hauríem de tindre en compte, no?, sempre, fins a coses que són més complexes, com posar a treballar sobre la taula la remunicipalització de serveis públics, però posar-la sobre la taula i de manera insubornable, no?, de manera que no puguem renunciar, perquè a vegades sí que es parla, bueno, és que estem en un full de ruta, no?, cap a una remunicipalització de serveis públics i per això ha de fer algunes altres coses, no? Clar, algunes altres coses és no criticar algunes decisions que no estan en el teu full de ruta però que no ajuden a que els alcoians i alcoianes visquen millor i que visquen millor de manera perdurable i sobretot, que crec que és molt important, que els alcoians i les alcoianes sapiguem que podem i tenim el dret de reivindicar i de reclamar als nostres governants, siguin estos o siguin altres, que treballen per al benestar col·lectiu d'esta ciutat.
I crec que això és el que estem fent. Potser és molt ambiciós, no sé. Això ja és cosa vostra. La pregunta a la inversa, quines coses heu fet malament? Bueno, nosaltres sí que equivoquem constantment, sí. Quines coses hem fet malament? Pues, potser nosaltres confiem massa en la nostra capacitat de treball, no? Crec que pensem que podem abastir més del que podem abastir i som dos, perquè no tenim ni secretari, perquè el govern de Toni Francesc ens va negar un secretari, no? Una secretària, algú que ens ajudara. Ja, per exemple, no tenim a ningú que ens faci fotos en el plenari, no? És que és això, ni a ningú que ens ajudi en la part burocràtica, ni a ningú que ens ajudi. Jo no m'he alliberat perquè vaig decidir que volia que estar en aquesta realitat, no? De l'Ajuntament era molt perjudicial per a buscar horitzons vitals millors per als alcoians i les alcoianes, perquè perds, de veritat, que perds el sentit de la realitat quan entres ahí dins. I pues, potser crec que hem sigut massa ambiciosos, potser no sabem comunicar bé, no? Per això també a vegades ho diuen altres i a mi em dona molta ràbia que ho diguin, no? Però és de veres que necessitem eines que no tenim, perquè cadascú, no? Tant Pablo i jo, però també altres, venim del nostre àmbit professional, que nosaltres no som professionals de la comunicació com tu, no? No sabem allò que hem de dir o com ho hem de fer, no arribem a tots els llocs perquè som molt poqueta, som dos només, pensem que arribarem i tenim molta, molta feina, potser ens enfadem massa, no? Això també ho hauríem de... Tot i que jo crec que està bé enfadar-se, però potser ens enfadem massa i això ens perjudica no de cara tant a ells, sinó a les forces que nosaltres després tenim per a lluitar per a un benestar col·lectiu millor. Jo crec que fem moltíssimes coses mal cada dia, però també sé que el que intentem sempre és... Primer és escoltar els que ens ho diuen, no? Escoltar-los i respectar-los, i ens ho diuen i ens ho diu gent propera, eh? Vull dir que nosaltres no som gent susceptibles i creiem que si ens critiquen és també és una qüestió positiva per a millorar en el nostre treball, no? I pensem també que hem de millorar i que necessitem gent, més gent per a poder fer aquesta tasca i, per tant, si m'ho permets, vaig a aprofitar per a demanar que tots aquells i aquelles que vulguin un Alcoi, no?, més progressista, més feminista, més amable amb la ciutadania, més xiquets, amb més drets socials, que s'acosten a guanyar Alcoi, perquè nosaltres som una plataforma oberta. Mira, ahir vam fer una assemblea amb una paella, no?, amb un lloc obert, que érem més de 30 persones, tots fent colla i imaginant un Alcoi millor, no? I això crec que també és el bonic, i crec que també en aquests temps tan complicats, no?, que venen, no ja que estem, és que venen, allò que és molt important és anar recuperant la presencialitat després d'aquesta pandèmia i anar també teixint, no? Que nosaltres d'això encara potser en sabem en el qual, i anar teixint vincles i anar teixint solidaritats entre nosaltres per ajudar-nos, que crec que és l'única manera possible per encarar aquesta situació molt complicada que ens ve en el futur immediat i en el proper. Com és la relació amb la resta de partits polítics, perquè és el plenari més divers que tenim ací al Coll? Pues és molt cordial, és molt cordial. Més en uns que en altres, també és de veres això, no? Però en general és bona. Mira, jo el que sí que et puc dir és que he trobat, i crec que això és molt important i que hauríem de posar en valor, i crec que es parla també poc, he trobat que encara en posicions ideològiques molt separades, si acordem unes maneres de funcionar democràtiques i acordem ser pulcres, perquè això és molt important, ser pulcres i minuciosos en aquestes maneres democràtiques, no? Crec que podem treballar conjuntament per el benestar col·lectiu, i això és molt important, perquè quan parlava de teixir vincles, també hem de teixir vincles entre els membres del consistori, no? I saber i lluitar també perquè
la nostra tasca dintre d'aquest consistori sigui el més digna possible i posi sobre la taula debats que atanyen i que preocupen a la ciutadania d'esta ciutat. No? I entonces jo crec que això és important i el que jo he trobat, no? que en posicions molt llunyanes ideològicament, si tu estàs d'acord que una institució democràtica ha de ser transparent, ha de ser pulcra en les seues maneres, ha de respondre a la ciutadania donant-li els arguments necessaris, no amagant-los, sinó fent-los transparents, no? No fer feina de despatxos, sinó que això és important, sinó també evidenciar-ho i fer partícip a tota la ciutadania, podem treballar conjuntament i això és una qüestió molt important. És una qüestió molt important, no? Deixar de banda els motius simplement electoralistes, deixar de banda destruir i malbaratar les institucions democràtiques, que són l'única garantia que tenim per a defensar els nostres drets com a ciutadans i ciutadanes, com a persones, no? Els drets socials i els drets humans, i lluitar per a que aquestes institucions democràtiques siguin el més pulcres amb el dret i amb els interessos col·lectius de les persones d'esta ciutat i en general les persones d'aquest país. No? I això jo crec que és una cosa esperançadora. Com veus el panorama polític per a d'ací un any, quan arriben aquestes eleccions del 28 de març, del 23? Això és fatal, per a fer perspectiva. Sempre m'equivoco en això. Si vols, el pregunte més concret, a veure si t'ajuda. Hi haurà possibilitat de que vosaltres aneu de la mà amb Podem? Jo crec que aquesta pregunta és... És la pregunta del millor, no? I més després del que ha passat en Andalusia, no? Per això el dic. Sí. Com veieu aquesta possibilitat, si esteu tractant-la o no? No sé. Mira, nosaltres... Per a nosaltres va ser un... Va ser una gran decepció i va ser una gran pena que no anàrem a eleccions conjuntament, que no arribarem. Nosaltres ho vam intentar perquè, a més, nosaltres, vull dir, simplement el que defensàvem era repetir el que ja havíem fet i en el que la gent de Podem en aquest moment estava. Però això ja es va decidir i ja va passar, no? I això hem de continuar endavant. I jo crec que el que està fent Yolanda Díaz en aquest sentit, no? Intentar, que no és fàcil, però intentar construir un marc ample de forces progressistes que lluiten per els drets socials i els drets humans de les persones d'este país, crec que és molt important, no? I tot el que està fent la reforma laboral, que a més va en consonància en el que t'he estat parlant, no? Dels drets dels treballadors, de millorar la vida no dels més febles de la gent, perquè la classe treballadora és amplíssima en este país, no? Pensem que som classe mitjana, però no, som classe treballadora i tenim, gràcies a que han augmentat el salari mínim interprofessional, hem millorat tots una miqueta més, no? Per tant, jo crec que això és molt important que ho tinguem en compte, que hem d'avançar les forces progressistes per aconseguir això, però que, i això sí que defensaré sempre, allò important no és que nosaltres ens unim o no, sinó que estem defensant i com fem factible, no, aquesta defensa. Per tant, jo crec que seria molt més interessant poder tindre uns punts d'acord, un programa, uns punts de consens de com anem a millorar la vida dels alcoians i les alcoianes i totes aquelles persones, siguin partits polítics o siguin persones a títol individual, pogueren unir-se a defensar aquest programa de millora de la qualitat de vida d'este poble. No? I jo crec que això és l'important. No si anem units o no, que també pense que és important, no? Perquè és important tindre força suficient. Més quan el sentit comú del que parlava abans, no? S'està fent molt, molt conservador i estem anar enrere, no? Ens estan defensant anar enrere d'alguns drets que tenim assolits. Mira què està passant als Estats Units amb el dret a l'avortament, no? Per tant, més enllà d'això és què volem, no? Volem uns serveis públics que responguen al benefici de les persones? Sí. Com anem a fer això? I en quin temps? No? I en quin calendari? Què volem? Volem activitats, per exemple, activitats extraescolars gratuïtes de qualitat per a tots els xiquets i xiquetes. No només per la conciliació, sinó perquè n'hi ha una gran desigualtat entre els xiquets de classe treballadora i els de classe alta quan
fan aquestes activitats? Com és possible que no estiguem parlant en això en Alcoi, que és una que, bueno, que fa anys que n'hi ha moltíssims experts que ho posen sobre la taula, que diuen, espereu que si n'hi ha un problema, no? Com és possible que no fem mesures de conciliació per a que els pares i les mares puguen passar més temps amb els seus fills, o per a que les persones treballadores puguen fer esport, o puguen veure la tele, o puguen llegir un llibre, el que vulguin, i no treballen 12 hores al dia per un sou molt precari? És això el que hauríem de posar sobre la taula. I un poble com este, amb el tamany que tenim, seríem el lloc ideal per a poder fer polítiques per a millorar la nostra vida, per a que visquem millor, per a que no ens costi tant sobreviure, que és molt complicat, viure dia a dia. Per tant, un ajuntament hauria d'estar fent això. Posem-ho sobre la taula, escrigam-ho, mirem com ho fem i aleshores comencem a parlar. No? És això l'important. L'important és l'objectiu, no com si anem a estar junts o no, que també, perquè jo crec que quan més som, més força tindrem per aconseguir-ho, però és important que estem buscant. I ja per últim, repetiràs en aquest plató de 5 mesos? De 6 mesos, què vols dir? En les això eleccions vol... de l'any sí. que ve? No ho hem parlat encara. No ho hem parlat encara. Encara ho teniu ahí. Sí, no ho hem parlat encara. I nosaltres som assemblearis, això jo no ho decidís de manera individual. Mantindrem el misteri d'ací uns mesos. Moltíssimes gràcies, Sandra. Gràcies a vosaltres. Ha sigut un plaer. Ja heu sentit a Sandra, nosaltres continuem amb aquesta ronda de portaveus que portem durant la setmana passada i durant aquesta setmana, i tornem un altre dia amb més entrevistes 66. Adéu.